Benvinguts al meu món. Benvinguts a Els contes d'en Richie. Comencem. Anime, còmics, periodisme. Aquest matí, tornant cap a casa, he vist una botiga de segona mà que mai havia vist. I mira que he passat gairebé sempre per davant. Com pot ser que just avui m'hi fixés? Doncs molt senzill. A fora he vist un cartell que deia: el dia 11 de gener tancarem la botiga per jubilació. I avui som diumenge 7, haig d'entrar-hi ja, m'he dit. Així que sense pensar-m'ho dues vegades hi he entrat. De cop m'he entristit. A aquella botiga li faltaven pocs dies perquè tanqués. En aquell moment s'havia tornat amb la meva botiga predilecta i no podia ser que tanqués. El que no sabia pas és que allà succeirien coses genials. No us passa que de vegades esteu fent una col·lecció de manga i us en falta un exemplar del mig? Doncs a mi em faltava el número 9 de 15, però justament allà hi era. Tenien el número del manga que em faltava per acabar la col·lecció. Els altres no hi eren, només el que justament em faltava a mi. No ho trobeu increïble? Perquè jo sí. Així que vols aquest còmic? M'ha dit aquest matí el venedor, en veure que m'apropava a la caixa. Tot i que ell no sabia que al còmic japonès li diuen manga, el venedor era molt simpàtic, així que no li he dit: és un manga! No li he dit, ja que no m'agrada discutir amb ningú, i menys amb una persona amable. El manga que he comprat tracta de com es viu fent periodisme al Japó. Ha sigut una sort trobar-lo, ja que normalment és molt difícil i car de trobar. Així que vols aquest còmic? Sí, me l'emporto, li he dit. En tinc més, de còmics, ha afegit. I aleshores li he explicat això que us acabo de dir, de que era el número que a mi em faltava i que per això no en volia més, que amb aquell ja era feliç. També li he suplicat que no tanqués la botiga, ja que era tot un descobriment per mi i que em tenia meravellat. Ell m'ha explicat que es jubilava i jo li he dit que ja ho sabia perquè ho havia llegit a fora i que si no hagués estat pel cartell no hauria trobat la botiga. Després d'acomiadar-me, quan estava a punt de marxar, m'he fixat en els VHS que estaven a prop de la porta i m'ha dit: no voldries pas algun VHS? Te'ls venc per €1. Tria i remena. Tinc tot el temps del món. I allà he estat molta estona, mirant el prestatge ple de cintes de VHS. He agafat 20 cintes de VHS, 10 de terror, 2 de ciència-ficció, 3 d'anime i 5 d'animació stop motion. En veure'm tan carregat, m'ha dit: noi, em sembla que no les podràs portar a casa si no tens una bossa. No tindràs pas una bossa? Li he preguntat. Tinc una cosa millor, m'ha dit. El què? Li he preguntat. Al final hem arribat a un acord. M'ho quedo tot! I us preguntareu: com t'ho faràs per endur-t'ho tot cap a casa? I la resposta és ben senzilla. No m'ho emportaré, la cosa ha anat així. Tinc una cosa millor, m'ha dit. El què? Li he preguntat. I en aquell moment els ulls m'han començat a brillar i li he dit que sí que la volia. I és per això que ara sóc el propietari d'una botiga de productes de segona mà. Estàs escoltant Els contes d'en Richie. La pastilla de la immortalitat. Sort que et trobo. Si estàs escoltant això, vol dir que ets l'única persona que em pot ajudar. Abans, però, t'haig de posar en situació. Tot va començar l'any 2059, quan uns doctors van trobar, segons ells, la cura de la mortalitat. Aquell dia va sortir l'anunci a la televisió. Eternity, la pastilla de la immortalitat. Ja és aquí la pastilla que canviarà el món per sempre. Una pastilla que farà que duris un dia més. T'han diagnosticat 3 dies de vida? No pateixis, al tercer dia et prens una de les pastilles Eternity i viuràs un dia més, i així cada dia.
per fi podràs ser immortal. A més, amb aquestes pastilles no et cal menjar ni beure ni dormir. D'aquesta manera podràs dedicar més temps a les teves aficions i a la teva família. Ja no has de patir per res, perquè són a l'abast de tothom. Per només $1 al mes t'enviarem 35 pastilles. Truca ara i aprofita la promoció. Promoció vàlida sense cancel·lar la subscripció. Un cop cancel·lis i vulguis tornar, seran $2 per 35 pastilles. Dies més tard de l'emissió del primer anunci de sortir a les notícies, l'empresa va entrar en borsa. No paraven de sortir notícies per la ràdio, televisió, internet i diaris. Les pastilles Eternity han triomfat! Les pastilles Eternity entren en borsa! Tothom ja en coneixia l'existència i tothom en volia comprar. Com que eren a l'abast de tothom, qui més qui menys volia viure un dia més. Per desgràcia, ningú en sabia els efectes secundaris. O potser sí, i era una trampa per eliminar la gent que no s'ho podia permetre, els que no tenien ni $1. Per fer les pastilles portaven els ingredients amb diferents vaixells, perquè estaven repartits per tot el món. Un cop arribaven tots els ingredients a un mateix lloc, el doctor que les va inventar els barrejava. Sempre encarregaven el mateix ingredient extra, que a l'hora de la veritat mai no feien servir. Això ho feien perquè els capitans dels vaixells no quedessin tots junts per explicar quin carregament duien i entre tots descobrissin quin era l'ingredient secret. Segons els capitans, els ingredients que portaven eren flor de llúria, cabell de marsisopo, aigua de Guatemala, baves de goji i baies de caragol. Però un dia va passar una desgràcia. No sabem si expressament o sense voler, però un dels vaixells es va enfonsar. Aquell vaixell tenia un dels ingredients necessaris. Van tardar a portar-ne més perquè havien de fer una altra remesa amb els mateixos ingredients de tots els vaixells perquè no es descobrís si aquell ingredient era necessari o no. Però això només va fer que el preu s'apugés uns $15. Va haver-hi una altra cosa encara pitjor, que va encarir el preu a $25 més. Els comerciants van idear un pla per descobrir quin era l'ingredient secret. Per aconseguir-ho, cada cop que fessin una comanda nova, un d'ells deia que se li havien acabat les provisions i que no en tindria fins d'aquí a un mes. Per tal de mantenir l'ingredient secret en l'anonimat, van haver d'ajornar fabricar més pastilles durant mig any. Això va provocar que durant 6 mesos no es poguessin fabricar més pastilles. A l'abril van dir que faltava la flor de llúria, per tant, no podien demanar tots els ingredients fins al mes següent. Però al maig tampoc va ser possible, ja que el cabell de marsisopo s'havia acabat i no en tindrien fins al cap d'un mes. Al juny, l'ingredient que van dir que faltava era l'aigua de Guatemala. Van dir que la depuradora estava espatllada i que tardarien un mes a arreglar-la. Al juliol, les baves de goji s'havien acabat i no en tindrien fins a l'agost. A l'agost tampoc van poder fabricar les pastilles, perquè no quedaven baies de caragol. No va ser fins al setembre que per fi van continuar amb la producció de les pastilles. El pla els va sortir malament, ja que no pensaven que preferirien estar sense noves pastilles durant tants mesos. Creien que quan sortís la tramesa amb l'ingredient fals, acceptarien la comanda per poder seguir fent més pastilles. Tants mesos sense crear pastilles noves va crear molts mals de cap. Les botigues aviat es quedaven sense remeses i així va ser com van a pujar el preu $25 més. Però això no és tot. Més tard, els preus van arribar als $1.000. A la televisió ja feia mesos que hi havia un debat que tractava sobre les morts de molta gent. Persones que no compraven més pastilles. Però tothom creia
que eren suposicions, de fanàtics que volien deixar en ridícul el creador de les pastilles. No obstant això, quan la gran majoria de botigues s'havien quedat sense estoc i l'empresa estava a punt de fabricar-ne de noves, a l'inventor de les pastilles també se li van acabar i va morir. Tot i que també hi ha rumors que diuen que el van matar. Ara ja ningú no sabia quin ingredient sobrava i ja no s'han pogut crear més pastilles. Aquell dia van passar moltes coses. A la televisió, a part d'anunciar que el creador havia mort, després de quedar-se sense pastilles, també van dir que si no te'n prenies, acabaries morint. Però el problema més greu era que ell era l'únic que sabia quin era l'ingredient secret. Aleshores van saber que aquell debat era real. I com que la gent tenia por i escassejaven les pastilles, els preus es van disparar al 98%. Ara tothom volia viure. Tothom va començar a lluitar per aconseguir ni que fos una sola pastilla per poder aconseguir viure un dia més. Recordes l'anunci? Ja és aquí, la pastilla que canviarà el món per sempre. Una pastilla que farà que duris un dia més. Sí, l'eslògan ja era aquest, i no s'equivocaven pas. El cas és que els efectes secundaris, fins fa poc desconeguts, són els següents. Un cop deixes de prendre la pastilla, et mors. És el substitut d'una part vital del teu cos. Ara que les pastilles són impossibles d'aconseguir, el preu s'ha encarit molt. N'hi ha molt poques i ja no se'n poden fabricar més. Estem perduts. Per això estic aquí enviant aquest comunicat al passat, per veure si algú pot evitar que creïn aquestes pastilles tan miraculoses i perilloses al mateix temps. I aquest algú ets tu. Tu ets l'elegit. Si has sentit aquest missatge, ens has d'ajudar a salvar el planeta. Fes que no arribin a crear mai aquestes pastilles, sisplau. Tu pots. Gràcies. Fi de la transmissió. Estàs escoltant els contes d'en Richie. Hospital. Has de venir de pressa. El nostre avi l'han portat a l'hospital. Què li ha passat? Ha caigut. Ara mateix vinc. Ets amb ella? Sí. A quina habitació sou? No ho sé. Com que no ho saps? Però si tu ets allà amb ella, no? O en realitat fas veure que ets allà? És així? Que sí que hi he anat. La seva habitació és... no ho sé. I altre cop amb el no ho sé? Encara hauré de trucar a l'hospital per preguntar-ho. Truca. Et diran el mateix que jo, ja que a mi també m'ha costat entendre que l'habitació era... no ho sé. Mira, quan ho sàpigues em dius alguna cosa, que no està la cosa per bromes. No, si no fas broma. Ja ho sé. Ara ja ho saps? No, vull dir que ja sé com dir-t'ho perquè ho entenguis. Està a l'habitació número 9, lletra C. Ah, ostres, perdó, que pensava que et burlaves de mi. Ara entenc perquè no t'entenia cada cop que dies, no ho sé. Et referies al número 9 i la lletra C? Perdó per no haver-ho entès fins ara. Bé, ja estic arribant a l'hospital. Fins ara. Estàs escoltant els contes d'en Richie. Clàssic, rutina, agradable. Era un dia agradable. No feia vent ni calor extrema. La rutina s'havia acabat aquell mateix dia. Per fi començaria una reunió que tot ho canviaria, o això era el que creia. Aquell dia vaig anar a la feina sense els pantalons. Me'ls havia deixat a casa i ningú me n'havia dit res. De fet, jo pensava que els duia a la maleta i així els ho vaig fer saber. Has portat els pantalons? Oh, i tant, els tinc a la maleta. Ja veureu com aquest model que he dissenyat té un estil molt clàssic i espectacular. Aleshores, en obrir la maleta, vaig descobrir que me'ls havia deixat. Ja no hi havia marxa enrere. Jo ja no podia fer-me càrrec d'aquell projecte
on el dissenyador que fabriqués els pantalons més barats i més còmodes seria contractat i els seus pantalons es distribuirien per totes les botigues de roba del món. I com que me'ls vaig deixar, no vaig ser pas jo la persona en posar els meus pantalons a moda. Soc en Richie i res, passava per aquí per Parlar-vos del meu nou projecte que al cap i a la fi és el mateix, és una pàgina web titulada elscontes.cat. I allà trobareu tots aquests relats que teniu recollits aquí, en aquest projecte, però en versió escrita, que també els teniu en versió escrita a l'aixeta, i alguns també estan a relats en català.cat, però ara tinc una web pròpia, així que aprofiteu i entreu on vulgueu. I això és tot. Fins aviat.